del Pilar caminant, que intentaran la gesta un any més, puntual en 5 d'agost a la sortida d'ofici. Sí, jo només a dalt. Jo només a dalt. Parla, el Bas, Gulla, i ja està, vale? Camal. Però més fortes, que no me'n vagi endavant, Camal, ve aquí. Ve, Camal. Camal, tranquil·la, La mare, sonen gralles, la particular melodia del Pilar caminant, que comença com el toc de castells, i que comença sobre aquest primer vano dedicat al drac i als diables. El Pilar que comença a caminar. El Pilar caminant que els bordegassos de Vilanova intenten portar des de la plaça de les Neus fins a la plaça de la Vila, que rep l'aplaudiment, òbviament, de tothom que hi ha a la Rambla. El Pilar que ja creua el carrer Teatre. Continua baixant. El Pilar que ja ha sobrepassat la façana del teatre principal i està arribant ja a la cantonada del carrer del Jardí, l'antic Correus. Tendim a l'esquerra. Sobrepassa el vano del bany d'en Serrallonga. Vale, ens apropem a terra. Petita aturada del Pilar. Vall de darrere. Camal que es tornen a posar peus. Està recol·locant peus, diu, em sembla que diu que ja està. Aturada molt primerenca d'aquest Pilar. Quan digueu, vale. Sembla que es tornen a agafar mans. I que farà una... L'important és la lenta arrencada, Que s'arrenqui a poc a poc. Aplaudeix la gent. Molta estona aturat aquest Pilar. No. I el baixa la Berta, diu que vol baixar, no. Continua el Pilar caminant. Està fet una petita aturada a l'altura del carrer Sant Joan o del carrer Jardí. Continua el Pilar caminant dels bordegassos. Continua el Pilar caminant dels bordegassos. El Camal, la mare, la Berta, el Cristóbal de baix. La Rambla és plena de gom a gom, La Rambla és plena de gom a gom. Arribant ja a la cantonada del carrer de la Mercè. I arriba el Pilar a la cantonada del carrer de la Mercè. Sembla que el paren. El tanquen. Rep l'aplaudiment de la gent, no saben si el baixen, si el continuen. El Camal diu que està bé. Hi ha diverses apreciacions de que cal mirar endavant en aquest Pilar. I el Camal que dona alguna indicació. S'està fent canvi de baix, s'està fent un canvi de baix o s'estan adequant els peus, no podem veure des d'aquí. El Pilar ara mateix es troba parat a la cantonada del carrer Manuel Tomàs i continua.
Déu-n'hi-do aquestes dues aturades. Un Pilar que està sent lent, però que per ara, doncs, el seu segon, el Kamal, dona certes cares d'efectivitat d'aquest Pilar. És a punt d'arribar a la cantonada amb el carrer del Recreu. És a punt d'arribar a la cantonada amb el carrer Recreu. Ja el tenim aquí, a la cantonada del carrer Recreu. Ara l'aturada aquesta ha estat lenta, bufa una miqueta el vent. Una altra aturada del Pilar, en portem 3. Són les vegades que més vegades, l'any que més vegades s'ha aturat aquest Pilar, sense cap mena de dubte. Es canvien algunes mans que estan cansades, està sent un Pilar lent. El Kamal que dona algunes indicacions, s'està canviant el baix, ara sí que s'està canviant el baix segur. Tenim el baix canviat, el Pilar aturat a la cantonada del carrer Recreu, està a punt de començar, està a punt d'arrencar una altra vegada, l'arrencada ha de ser lenta i comença un altre cop el Pilar. Continua el Pilar. Continua el Pilar. Esforç titànic de l'espadat d'aquest Pilar caminant dels bordegassos, que és a punt d'arribar ja fins a la cantonada amb la plaça de la Vila. La Berta l'enxaneta que somriu. El Pilar caminant que continua. Està a punt d'arribar a la Gran Penya, li queda poquet, li queda poquet. Li queda poquet. Déu-n'hi-do l'esforç titànic dels bordegassos a un Pilar, podria dir, accidentat sense caiguda. El Pilar és a punt d'arribar a la cantonada de la Gran Penya. Ara sí que ja es mou una miqueta més. Caldrà un últim esforç, però serà un esforç titànic. Serà un esforç titànic. Atenció perquè el Pilar està a punt de girar per Francesc Macià. Arriba a la cantonada de la Gran Penya. Arriba el Pilar a la cantonada de la Gran Penya. És a punt d'arribar, és a punt d'arribar i començarà a entrar a l'avinguda Francesc Macià. Està entrant a l'avinguda Francesc Macià. Li queda poquet, li queda poquet, li queda poquet. Gran esforç del segon ara. Gran esforç del segon que el torna a col·locar a lloc. Déu-n'hi-do, quin Pilar, quin fart de patir. Quin fart de patir el d'aquest Pilar. Quin fart de patir d'aquest Pilar. Sembla que torna a arrencar i enfrontarà el petit tram d'avinguda Francesc Macià. Déu-n'hi-do l'esforç titànic d'aquest Pilar. Que jo crec que ja és històric, Jo crec que ja és històric aquest Pilar. Jo crec que aquest Pilar ja és històric per la manera, per l'èpica. El Pilar està entrant a la plaça de la Vila a poc per l'avinguda Francesc Macià. Li queda poquet. El Pilar està a punt d'entrar a la plaça de la Vila. El Pilar que està mig recorregut ja de Francesc Macià. És a punt d'entrar a passar la Vila. Ara ja les forces queden poques, en queden poques. L'estan aguantant com poden. Potser l'haurien de parar i tornar a col·locar. El paren i el tornen a col·locar. Déu-n'hi-do l'esforç titànic que està fent el segon. El Kamal està fent un esforç titànic. El Kamal està fent un esforç titànic. Està recol·locant els peus. Atenció a aquesta arrencada. Déu-n'hi-do, ara l'arrencada. Quina salvada que ha fet el Kamal. El Pilar entra a la plaça de la Vila. És a punt d'entrar a la plaça de la Vila. Èpic aquest Pilar. Queda molt poquet per entrar-lo. Atenció perquè està molt assegut i cau. Atenció perquè el Pilar ha arribat a entrar a la plaça de la Vila. Èpic aquest Pilar dels bordegassos. La mateixa alineació del Pilar, sí. El Kamal, que més s'emporta l'aplaudiment de tota la plaça perquè realment no ha arribat, però ha estat, jo crec que el Pilar ha caminat més èpic que es recorda
dels bordegassos. A sobre seu la mare, amb la que parlarem just després, i la Berta, que a veure també si ens diu alguna cosa, quan baixi del Pilar. El Vell de Diables, que ja comença a entrar per l'avinguda Francesc Macià, que farà els seus versos a la tarda, sonen gralles, Pilar al balcó. Sembla mentida, encara queden forces per fer aquest Pilar i Pilar al balcó. Que va. Pilar al balcó, que la Berta potser no ho vol clar. I que aquí la tenim, la Berta al balcó. La Berta al balcó, Pilar al balcó dels bordegassos. I ara que parlarem amb la... No, la mare també no. Ostres, tu, la mare que també vol anar al balcó. Ai, mare meva, quina força té la mare per agafar-se una faixa, Ai. Mare meva. El Camal no, El Camal no.